Informatius, esportius, cultura, música i entreteniment. Emissora municipal. Cada viernes, entre las 9 y las 10 de la noche, os invitamos a una excursión musical diferente. Canciones desde Collserola, Sardañola Radio. Si vols escoltar autèntica música country actual, o antiga, o fins i tot futurista, aquí ho trobaràs tot. Cada setmana en aquest dial, Cor Country, el teu programa de música. Els dissabtes de 4 a 5 de la tarda, posa't el barret de cowboy, agafa les teves botes i gaudeix del millor country de tots els temps. Cor Country, a Sardanyola Ràdio. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. Eleccions municipals 2023 a Sardanyola Ràdio. Hola, molt bon dia. Tanquem la setmana en aquest cicle de converses amb els candidats a l'alcaldia i ho fem amb Pedro Arco. Ens acostarem a la seva vessant més humana i també voldrem conèixer les propostes que fa la seva candidatura en Comú Podem. I per començar bé, ho fem amb un senyor que ens acaba de visitar i amb la bateria de Max Weinberg marcant el ritme. Pedro Arco té 58 anys i una família que és conscient de la responsabilitat que suposa el pas que ha donat de presentar la seva candidatura i fer-ho, a més, compatible amb una feina complicada com el càrrec de la Generalitat, tot i que també havia guanyat prèviament plaça de funcionari a l'Ajuntament de Sardanyola, on ha estat treballant en dues etapes diferents. Abans de guanyar les seves oposicions va treballar en una empresa que va fer fallida i aquest episodi el va marcar especialment. El seu color o sorpresa en el cap de llista d'en Comú Podem és el lila i el número l'11. És home de mar i muntanya, ja que la seva bogeria és el submarinisme i la seva afició és fer llargues caminades a la muntanya, però segur que moltes d'aquestes caminades les fa a la plana, en concret a la Via Verda, el seu racó preferit de Sardanyola. L'últim viatge que ha fet és a Lanzarote i si tingués un superpoder voldria que fos viatjar en el temps. Segur que alguns d'aquests viatges els faria a la seva localitat preferida, Montefrío, el poble en què va néixer a Granada, on va passar grans estius segurs, tant que aquells llocs amb els amics encara els troba a faltar. De l'escola també recorda sobretot els companys amb els que encara manté contacte. Per Pedro Arco, la paraula amistat és molt gran, per això diu que amics no pot dir que en tingui entre els altres candidats. Tampoc ha oblidat mai el concert en què el senyor que escoltem de fons li va arribar al fons de l'ànima, tant que la seva cançó preferida és aquest incomprès per molts Born in the USA i una denúncia de l'oblit del govern dels Estats Units a aquells joves de classe obrera que havien tornat de la guerra de Vietnam. I és que Springsteen, com Pedro Arco, també deu pensar que la política està poc compromesa amb els problemes de la gent. Li deuen agradar les cançons amb ànima, que expliquen històries i les expliquen bé, perquè el seu músic favorit és un altre cantó de les coses que passen al món. Si Springsteen les explica en anglès, Joaquín Sabina ho fa en castellà. Lo nuestro duro. Peces de hielo en un whisky on the run. L'apassiona la xocolata, que igual l'acompanyava mentre llegia el seu últim llibre, La bèstia, d'aquella autora que es diu Carmen Mola i que en realitat són tres senyors. Tot un senyor, un dels científics més importants de les últimes dècades, és el seu personatge històric escollit, l'home que, tot i patir-la, ens va fer volar des del Big Bang als forats negres, Stephen Hawking.
A qui madruga Dios l'ayuda és la seva dita de capçalera, li encanta Star Wars i com a pel·lícula també ens recomana una comèdia de P.J. Hogan amb una Julia Roberts i Cameron Diaz estel·lars i un Rupert Everett que es fa un tip de robar escenes. Com aquesta, possiblement la més recordada, la festiva i fantasiosa explicació del moment en què un s'enamora a la boda de mi mejor amigo. Y le dije, Diane, me he enamorado. ¿Podrá amarme esta sirena? Son tan buenos los dioses. Y Diane se volvió hacia mí, abrió sus adorables ojos y dijo... ¿Qué dijo? The moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer for you. while combing my hair now, while wondering what dress to wear now. I say a little prayer for you. Forever and ever, you stay in my heart, and I will love you forever and ever. You never will part. Oh, how I love you together forever. That's how it must be to live without you. Will only mean heartbreak for me. Suporta la falta de respecte i es defineix com una persona tranquil·la, reflexiva, ordenada i compromesa, qualitats que Pedro Arco creu que són bones per a un alcalde. Creu que ho faria bé com a alcalde per la seva capacitat de treball, la formació, el coneixement de la gestió municipal i perquè en moments d'incertesa calen persones compromeses que aportin idees noves i maneres diferents de fer política. Doncs, com? Doncs en participació, transparència i en l'empoderament del veïnat de Cerdanyola. Pedro Arco, molt bon dia. Bon dia, Cerdanyola. Debuta en primera línia política com a candidat, com a rostre visible d'una formació política aquí a la nostra ciutat en aquestes eleccions. Com està sent l'experiència? Com va la campanya? Una mica estressant, és a dir, no m'esperava tant actes, tanta participació, però em prenc tot això amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb molta feina. Som un grup de gent compromesa també en participar fent coses i ho estem passant-lo divertit. El tema és passar-lo divertit fent coses. Voldria preguntar-li per l'equip que l'acompanya, en aquest cas en Comú Podem, que són dues forces polítiques i, sincerament, senyor Arco, hi havia moments als últims mesos en què em vaig preguntar si finalment arribarien junts en aquestes eleccions. Superats els entrebancs, les discrepàncies ja acordades, consensuades, com va? Era normal que anessin junts, és a dir, no podem fer els partits d'esquerra més separació, més divisions, perquè això no constitueix una imatge correcta de consens, de polítiques de consens que nosaltres sempre posem sobre la taula. En el Santiago, que jo ja el coneix quan estava treballant a l'Ajuntament, en tinc confiança. La Cecília està treballant des del més enllà del 2009, de les passades eleccions. He estat participant en ella abans plens per veure els punts, és a dir que porto 4 anys veient el que s'està fent a Cerdanyola. És a dir, aquests 4 anys he estat partícipe de tot el que estava sobre la taula a Cerdanyola i què s'ha fet i com es volia fer i què s'ha aconseguit. Doncs al llarg d'aquest mandat, en Comú Podem ha apostat per recolzar l'estabilitat del govern amb l'objectiu d'evitar bloquejos de l'acció política, de bloquejos de qüestions que havien d'arribar a ser serveis a la ciutadania. Estan satisfets de l'aconseguit? Estem satisfets del treball que hem fet. Nosaltres havíem signat un pacte inicial per posar en marxa l'Ajuntament. Van recolzar a la gestió de l'Ajuntament per posar-lo en marxa. Portaven molt de temps que l'Ajuntament estava parat i confiaven que en aquesta forma de governança el poble començaria a caminar. Però, sorprenentment, hem aconseguit alguna cosa, com posar sobre la taula de l'habitatge, hem aconseguit posar sobre la taula la gestió directa dels serveis públics i hem aconseguit
com l'escola Bressol d'aquí a un moment immediat serà de gestió pública i el nostre objectiu és continuar en aquesta línia, és a dir, aconseguir que tots els serveis públics siguin de gestió pública, com la gestió de l'aigua i tot el que tingui que ver en les competències directes que l'Ajuntament té que fer-se càrrec. En els últims temps, això sí, en Comú Podem va marcar més distàncies amb el govern del PSC, especialment s'ha evidenciat, a més, la irritació que ha provocat que una de les regidores d'en Comú Podem al llarg d'aquest mandat, fins fa uns mesos abans d'acabar aquest mandat, Pilar Dell hagi passat a la llista socialista. Això afectarà les seves relacions amb el PSC en el pròxim mandat o a la seva política de pactes o de diàlegs? Nosaltres no estem per personalisme, nosaltres estem per donar paraula als veïns i a les veïnes i per posar en marxa aquest Ajuntament. Creient que Cerdanyola necessita posar-se en marxa. En aquests 4 anys la gestió del Partit Socialista no ha estat la correcta, no ha posat en marxa aquest poble i creiem que necessitem posar en marxa moltes coses. No ha fet els deures. És a dir, un exemple, el 2022, total de les inversions que se planificaven de fer, no s'han arribat a fer ni el 20% que estava planificat. Això no és manera de governar. No hi ha una planificació de les inversions, no hi ha una ordenança de participació, s'omplen de paraules de participació, però no hi ha una ordenança per fomentar la participació. Nosaltres volem donar veu i vot als veïns i a la veïna. Volem un centre cívic amb una gestió propera als veïns, és a dir, que part de la gestió municipal s'apropi als veïns, i volem un ajuntament proper als veïns, que no calgui una cita prèvia per treure un certificat d'empadronament i que no torni a passar que vingui vostè demà perquè avui no podem fer això que vostè demana. Hem de ser més propers. Per això l'Ajuntament no deixa de ser la casa del poble. De fet, vostè coneix molt profundament tant l'Ajuntament com ha estat treballador municipal en 2 etapes diferents, fins i tot, a més, en l'última portant a la gestió de recursos humans, coneix també com funciona una altra administració com la Generalitat, i en aquests moments un dels temes del debat polític que hi ha hagut al llarg del mandat, i de fet ja d'abans, ha estat la pròpia organització municipal i els problemes perquè la maquinària de l'Ajuntament es posi en marxa. Com li posem créixer aquesta maquinària? Canviar totalment l'estructura que ara mateix té a l'Ajuntament. Inicialment, als 2 anys de mandat del Partit Socialista se va aprovar una reestructuració, però aquesta reestructuració no s'ha posat al 100% en marxa, no han sabut posar-la en marxa, i en una idea poc pensada, és a dir, sense compartir, sense demanar a veure què pensaven la resta de companys de l'Ajuntament, què pensaven la resta de tècnics de com es devia de fer. Vam fer alguna reunió, però en aquesta reunió no van atendre bé les recomanacions que els caps de servei estaven donant al coordinador que estava volent reestructurar una mica l'Ajuntament. No s'ha fet. Jo he viscut un altre tipus d'organització, pensant més en la planificació. Jo vaig començar a treballar a l'Ajuntament quan estava l'Emili Ferrer com a gerent de l'Ajuntament, i era una altra manera de gestionar. Inclús les persones que venien a treballar a l'Ajuntament se sentien més còmodes a l'hora de venir a treballar. Ara se sent molt incertidumbre, molt malestar, és a dir, hem de canviar aquesta manera de pensar i de treballar de la gent pròpia de l'Ajuntament perquè també es posin a treballar per el poble. Vostè ha comentat, acaba de dir, una de les seves frases és que l'Ajuntament és la casa del poble i que això s'ha de fer notar, s'ha de notar. Parla de participació, de transparència, d'empoderament veïnal. Què planteja en aquest aspecte? Descentralització de part de la gestió en centres cívics, modernitzar els centres cívics, posar-los en primera línia per prendre decisions, donar-li la paraula als veïns i a les veïnes, fer-li partícip dels pressupostos, fent pressupostos participatius, portem
molts anys parlant de pressupostos participatius i aquí mai a Cerdanyola s'han posat realment uns pressupostos participatius en funcionament. De tot això doncs, haurà de parlar a partir del dia 28 de maig per decidir les coses que hagin de passar a la ciutat. Si després del 28 de maig doncs, l'aritmètica dels vots fan que Pedro Arco sigui alcalde de la ciutat de Cerdanyola del Vallès, quina seria la primera decisió que prengués? Que prendria, millor dit. Bueno, en primer lloc, hem d'atendre molt urgentment la necessitat de la gent per trobar una vivenda i per poder-se quedar al poble. Portem anys que el poble està perdent població perquè és un poble car, és un poble poc accessible per a la gent jove que pugui fer el seu projecte de vida. Establirem ajudes directes per facilitar el lloguer de la gent perquè es quedi aquí i el que em posarem a treballar immediatament és un plan d'inversió per encabir totes les necessitats d'equipaments que té el poble. Portem molts anys d'endarrerit de molts equipaments que s'han parlat però que mai s'han posat i s'han fet. I quins serien els prioritaris? Perquè, clar, al final s'ha de decidir fer un abans d'un altre. Sí, si volem descentralitzar el centre cívic, hem de fer centre cívic facilitador, que la gent pugui anar i pugui ser atesa per descentralitzar part de la gestió municipal en aquest centre, és a dir, posar gent de la OAC perquè treballa allí, posar gent de servei social perquè estigui allí atenent directament a la gent, és a dir, modernitzant el centre cívic, fem més centre cívic als diferents barris que hi ha a Cerdanyola, que no tots tenen un centre cívic, un centre perquè la gent vagi, es coneixi i començar a explicar els seus problemes i veure nosaltres com podem resoldre aquests problemes. Quan es parla d'equipaments, sempre hi ha un que surt a totes les converses a Cerdanyola, que és el de l'hospital. L'Hospital Ernest Lluch, tothom està d'acord en que és necessari aconseguir, quan abans sigui possible, doncs, que hi hagi aquest centre hospitalari que afectaria no només a Cerdanyola, sinó també a altres municipis del nostre voltant. El tema és que no és una competència municipal. Però vostès destaquen també aquesta necessitat de que l'hospital sigui una realitat. Com es pot fer? Naturalment que nosaltres constatem que això és una necessitat que porta, com ja he dit, molt de temps sobre la taula per encabir-lo i per fer-lo possible. Nosaltres som un corcó, és a dir, la competència per fer l'hospital és autonòmica, no és municipal. Nosaltres posem als terrenys, però ells han de posar la infraestructura i la gestió. Nosaltres volem també fer una gestió diferent de la que està plantejada i de la que estan d'acord el Partit Socialista, que nosaltres no el veiem. Nosaltres veiem una gestió directa pública. No volem que una empresa privada, com és el Consorci del Parc del Taulí, gestioni un hospital que donarà servei a més de 160.000 residents de diferents pobles del costat nostre. Volem una gestió directa pública i volem un hospital amb cames per hospitalització, que no sigui un hospital de només atendre una coseta i cap a casa. No. Volem que també llit perquè la gent pugui ser operat i sigui atès correctament en aquest hospital. Són 160.000 persones, són moltes persones i necessiten això. Parla de la gestió directa, de que és necessari que sigui una gestió pública la que tingui l'Hospital Ernest Lluch, que abans ens comentava també doncs que en les qüestions municipals també aposten per aquesta gestió pública. En aquest sentit, un paper important que ha de tenir en això és l'empresa municipal Cerdanyola Promocions. Quin és el paper que ha de tenir aquesta empresa? És una eina per posar en marxa. S'ha de diferenciar molt quan és una feina de funcionari que és quan és una feina de no funcionari. Quan un funcionari té unes competències i quan es vol treballar per competència, entre cometes, en el privat, posant un hospital, ja no són la mateixa competència. I per això ho ha de posar en marxa una empresa pública perquè el personal té aquesta relació estatutària, no té una relació de funcionariat. Per això fa falta l'empresa pública, per posar en marxa tot aquest servei públic de gestió directa.
Són partidaris de recuperar serveis que estan externalitzats en aquests moments. Destacava, per exemple, al llarg del mandat, en Comú Podem ha posat molt l'accent en, per exemple, el tema de les escoles bressol. Parlava també del tema de la gestió de l'aigua. Hi ha algun altre servei que volen recuperar? El SAT, Servei d'Assistència Domiciliària, és a dir, és una partida molt important del pressupost municipal, igual que la recollida i la neteja viària. Gran part del pressupost municipal se la porta a aquestes empreses, el servei d'atenció domiciliària i l'empresa que fa la neteja i recollida de escombraries del poble. Això se tindria que donar una volta, perquè pensem que l'estan donant un benefici a una empresa privada. Nosaltres podem fer-lo millor i podem estalviar. És a dir, nosaltres estem pagant, per exemple, en simple aritmètica, un 21% a una empresa que si la gestió fos pròpia nostra, aquest 21% d'IVA no caldria. És a dir, ja estem estalviant un percent molt gran de diners per fer el mateix que estan fent ara aquestes empreses. Aquesta seria una de les opcions per actuar. Entenc que en el que és una de les qüestions que quan li preguntes a la ciutadania sempre apareix com a principal preocupació de cara a la situació o l'estat de la ciutat, que és com estan els carrers de la ciutat i la neteja viària. Està clar, és a dir, aquí hi ha diferències entre diferents barris, és a dir, hi ha barris que estan molt ben atesos en la qüestió de la neteja i de la recollida, i en canvi hi ha barris oblidats. Hem de reconduir tota aquesta situació perquè tots els barris et mereixen el mateix i per tant treballarem en aquest sentit. És a dir, per reordenar la neteja, perquè sigui a tot arreu igual i que ningú barri se senti oblidat o marginat. Al marge del tema de la neteja, parlem de barris. Creu que hi ha algun que... Tots els barris tenen especificitats pròpies. Creu que hi ha algun que necessiti alguna actuació prioritària? Cada barri té les seves necessitats. Per exemple, a Fontetes el que està passant és que cada vegada més s'està envellint. És a dir, la gent que viu a Fontetes necessita de tenir un centre de dia o una residència perquè és un barri que s'està envellint. En canvi, hi ha barris que la seva necessitat és diferent. Està allunyat del poble, no rep els serveis que reben la resta del poble i hem d'acostar aquest servei a aquests barris que estan una mica allunyats del centre del poble. És a dir, analitzar cada barri en la seva circumstància i a la seva necessitat i fer actuacions que calen tenint en compte el que demanen els veïns propis d'aquest barri. Un dels barris que estan allunyats del centre urbà de la ciutat és el de Bellaterra i té característiques també molt especials. Una d'elles és que té una entitat municipal descentralitzada i també sobre la taula una problemàtica d'encaix en el conjunt del municipi. Sembla que la independència municipal és una qüestió ja descartada, com a mínim molt difícil, però sí que està sobre la taula aquest projecte veïnal de segregació municipal i annexió al municipi de Sant Cugat, al mateix temps que totes les forces polítiques de Bellaterra, la Junta Veïnal de Bellaterra, de l'MD, reclama també que el conveni de regulador entre l'Ajuntament i l'AMD canviï, s'ampliïn competències i finançament. Què fem amb Bellaterra? Jo crec que la situació de Bellaterra s'ha portat perquè no se ha atendido correctamente las necesidades de ese barrio. Es decir, ha estado muchos años olvidado y por lo tanto se han sentido maltratados por la administración. Y eso ha llegado a pedir constituirse una entidad municipal descentralizada. No están segregados, es una entidad municipal descentralizada, no es lo mismo. Y lo que hay que hacer es recuperar el que quieran ser de Sardañola, el que se integren, dándole los servicios que se merecen y reconociéndoles que es un barrio que se les quiere. Lo que no entiendo es que puedan ellos querer formar parte de Sant Cugat. Es que son pocos queridos por el resto de vecinos de Sardañola. Lo que dicen los impulsores del proyecto es que ellos socializan mucho más en Sant Cugat y hacen vida en Sant Cugat,
por razones también de transporte público, por ejemplo, que no en Cerdanyola. Pues se tendrà que arreglar, perquè són sardanyolens, igual que nosaltres. És a dir, que el volem recuperar. Volem donar el que calen perquè siguin i estiguin contents amb nosaltres. No, és un barri més. Per mi és un barri més. I em va portar en aquesta situació per un tema de que no se l'havia atès correctament. Hem d'escoltar-los, veure què està passant i fer el que calgui perquè se sentin sardanyolens. Entre Bellaterra i Sant Cugat hi ha una cosa que es diu campus universitari. La Universitat Autònoma de Barcelona, institució importantíssima per la nostra ciutat. Quina és la relació que ha de tenir l'Ajuntament amb la UAB? Més propera. Hem de coordinar el coneixement que porta la UAB per fer millor la nostra feina, tant per nosaltres avançar-nos en el que ha de ser el futur de Cerdanyola, coneixent atraient el coneixement que la UAB pot aportar a la pròpia gestió de l'Ajuntament i a la pròpia gestió de les empreses. És a dir, la UAB és un potencial. És un potencial que durant tots aquests anys no s'ha aprofitat. Hem ficat en donar-nos clatellades entre nosaltres, demanant la UAB coses que nosaltres no... Bueno, quan parlo de nosaltres, estic parlant l'Ajuntament, demanant coses que nosaltres no se l'han atès i viceversa. És a dir, no se n'entenem correctament per encabir un projecte de coordinació i d'aportació de la universitat a la vida pròpia de Cerdanyola. En aquesta zona del municipi hi ha també els terrenys del centre direccional. Ja sabem, fa dècades que parlem de què es fa amb el centre direccional i amb els abocadors que hi ha en aquests terrenys. És un territori que té el pla director urbanístic aprovat, però que està recorregut davant els tribunals, entre ells per En Comú Podem. Formació que ha estat crítica amb el projecte i pel que li he sentit a Pedro Arco aquests dies, vostè és especialment crític amb la situació en referència sobretot als abocadors. Què fem amb el centre direccional? El primer que hem de fer és netejar-lo. No podem permetre que es construeixin o es facin part sobre el dipòsit altament contaminat. Fins que no es prengui una solució més correcta, perquè el que està plantejant ara mateix el projecte no és per nosaltres la correcta, nosaltres no donarem el vistiplau perquè es faci res allà. És a dir, primer hem de solucionar tot el sòl contaminat que hi ha als terrenys que es volen fer les construccions. No podem permetre que el nostre fill, el nostre net es posi malalt perquè em permet construir sobre un abocador incontrolat. No podem permetre que cap de nosaltres enfermi. Nosaltres som un poble ja dolorit pel tema de l'asbestosi. Jo, en tema polític, no em sentiria en co de posar en marxa un projecte que després em diguessin la gent: vostè és culpable de que el meu fill hagi enfermat. No podem permetre tot això. És a dir, hem de repensar com fer i com solucionar tot aquest sòl contaminat. Per solucionar, per exemple, el de Can Planas, hi havia un estudi fet per la Pompeu i Fabra que estimava fer una recuperació de tots els materials que s'havien ficat allà, i això portava un pla de treball, fer una centre de recuperació i portar a treballar 90-80 persones del poble per recuperar tot aquell terreny. Nosaltres apostem per això, per recuperar els terrenys, per donar-los amb la seguretat de que tot el que se faci allí és bo pel poble. En aquesta zona també del municipi és on hauria d'anar a parar, si finalment es fa, el túnel d'Horta o el túnel del Vallès, com ja també qui li diu. No sé com veuen aquest projecte. No el veiem. És a dir, nosaltres no estem per fer més instal·lacions que atravessin el parc de Collserola. Com tot, les persones que volen això minimitzen l'impacte que pot tenir. No? Si és un túnel que va soterrat, no faran res. No és així. No volem que el parc de Collserola sigui atravessat per una altra línia de comunicació. No es mereix un parc que és el pulmó verd, és el pulmó de Barcelona, és un parc que hem de recuperar per a la ciutadania perquè és
gran part del territori de Cerdanyola és el Parc de Collserola. Hem de mirar el Parc de Collserola, hem de fer-lo de la ciutat, hem de donar-li més valor i hem de procurar recuperar-lo per fomentar que la gent pugui aprofitar aquest espai i guanyar en temes de medi ambient, de millorar la biodiversitat del parc, regulant els usos que ara mateix estan permetent fer al costat del parc. Hi ha una empresa, sembla que és l'empresa del Soriguer, que està ficada a l'inici del parc, que cada vegada que passejo pel camí de Sant Cugat, cada vegada és més gran, cada vegada està més omplint de bales. Això no pot ser. Hem de canviar una mica tot això. El parc s'ha de recuperar per la gent, perquè gaudeixi el cap de setmana passejant per el parc. Una de les qüestions de les que també acostumem a parlar en els dies que es plantegen les qüestions que s'han de fer per millorar la ciutat de Cerdanyola és la dels transports i la mobilitat. Quins serien les propostes o els plantejaments que farien Com Ho Podem en relació a aquesta qüestió? El primer que hem de fer és aprovar el pla de mobilitat. Porta més de 8 anys el pla aparcat i sense cap estudi que en digui com cal fer un pla correcte de mobilitat. Nosaltres apostem per un transport públic assequible i per un transport millor, però un transport públic que deixi al marge la utilització cada vegada més del vehicle particular. Volem recuperar moltes zones del poble perquè la gent del poble pugui passejar tranquil·lament, perquè no vulguin marxar a una gran superfície a fer les seves compres, sinó que passejant en el cap de setmana en el poble faci les seves compres. És a dir, apostem per ampliar els carrers de vianant, apostem per pacificació de molts dels carrers de Cerdanyola. S'havia parlat de la pacificació de la carretera nacional, no s'ha fet res, és un tema important. És una carretera que divideix el poble i hem de fer alguna qüestió per recuperar aquesta zona. Ha parlat vostè dels comerços. Quina ha de ser la política comercial de l'Ajuntament? De proximitat, és a dir, aproximar-nos al comerç, veure què necessitats tenen, apostar perquè ells mateixos tinguin plan de sostenibilitat en els seus comerços, apostin per la sostenibilitat en el seu procediment de treball, és a dir, implementar temes de sostenibilitat i medi ambient en el treball propi dels comerços, perquè així la gent estarà més propera a aquests comerços. La gent quan veu que un comerç és sostenible, té en compte el medi ambient, se l'aprecia més. Ja que parlem de qüestions econòmiques, política fiscal, com seria la d'en Com Ho Podem? La fiscalitat és donar ajudes al que tenen la necessitat i que el que no tenen aquesta necessitat que aportin per guanyar més maniobrabilitat. És a dir, els impostos han de tenir una finalitat. No poden cobrar per res. És a dir, els diners han de tenir un objectiu. Per exemple, la taxa que han ficat ara l'àrea metropolitana per ficar-nos al primer cinturó i perquè els transports siguin una mica més assequibles, ha portat un condicionat d'una fiscalitat de molts veïns i veïnes que no estan d'acord. El que s'havia de fer abans de posar tot això en marxa és veure com millorar el transport. No podem pagar en una tassa sobre l'IBI i després no tenir millor transport. Primer hem d'apostar un pla de millor transport i després, si s'ha de pagar, ho hem de pagar. És a dir, que d'alguna manera s'han d'obtenir recursos per fer front, per millorar. No pagar per res, tot al contrari, no. No podem pagar per obtenir pitjors condicions i pitjors transports com els que tenim ara. Una altra de les qüestions de les que es parla en campanya electoral, que curiosament sempre es parla en campanya electoral i en altres moments no tant, és el de la seguretat ciutadana. Cerdanyola és una ciutat insegura? No és una ciutat. No tenim una sensació d'inseguretat.
volen algun partit posar sobre la taula de que és un poble insegur. No, no és un poble insegur. Nosaltres podem passejar tranquil·lament a qualsevol hora per el poble, és un poble tranquil, el grau de conflictivitat no és alta, però nosaltres hem d'apostar perquè aquest grau de conflictivitat sigui més baix, és a dir, establir polítiques de seguretat de proximitat, que els urbans que tenim, a la policia local, sigui una policia de proximitat, que s'avanci a les conflictes, que els espais que normalment creen aquesta conflictivitat s'analitzin per reduir aquesta conflictivitat. Quan hi ha conflictivitat? Quan es posa, per exemple, una gran discoteca al mig del poble i la gent que vol viure tranquil. Aquest enfrontament, aquesta complexitat s'ha de treballar i això fa que el poble sigui més segur. Quan treballem en la proximitat i en el coneixement del que necessita cada veí. I regulant els espais. M'ha parlat d'algunes qüestions de caràcter social, el tema del SAT, per exemple, el tema de l'habitatge, que és un tema urbanístic, però que també és un tema social important. L'accés a l'habitatge social és una de les qüestions també que estan en la taula del debat de la nostra ciutat en aquests moments, però m'agradaria saber quines serien les prioritats en la matèria de política social a Cerdanyola per En Comú Podem. En primer, millorar el servei social, establir, dins del programa d'inversió, la necessitat de construir una residència de gent gran i un centre de dia, en fer una gestió directa del servei d'atenció domiciliària, ampliar la cartera de serveis com és el servei d'odontologia i el servei de psicologia i psiquiatria, i atendre a la gent a les seves necessitats, és a dir, estar més propera. Ja he comentat abans que el que volien part dels serveis socials se descentralitzassin per ser la gent atesa més propera i atendre les necessitats. Cada dia que passen al costat de l'església veiem que la fila per recollir aliments cada vegada és més gran. És una constatació de que n'hi ha molta gent del nostre poble, molts veïns i veïnes que tenen necessitat. No podem mirar un altre lloc. És a dir, hem d'escoltar i veure com podem solucionar tot això. Entre els temes que no hem tocat encara hi ha alguns d'aquells que també són habituals, per exemple, el món de l'esport. Quina seria la política esportiva que considera que ha de fer l'Ajuntament de la nostra ciutat? Bueno, aquest partit, el Partit Socialista, ha apostat aquests 4 anys per el tema de l'esport. Havia posat molt interès en fer moltes inversions esportives que s'han quedat al calaix, és a dir, no s'han executat. Necessiten la pista d'atletisme, necessiten més instal·lacions deportives, però fent-les. No posant sobre un paper un diner i després no fer res. És a dir, hem de millorar, hem de fer una escola d'esport, hem de posar moltes instal·lacions al dia per fer-la més assequible, establint una taxa, una tarificació social perquè la gent del poble no marxi al costat del Ripollet, perquè la instal·lació deportiva del Ripollet és més barata que aquí la del poble. No té cap sentit. Hem de fer-la més assequible per al nostre poble i millorar-la. I calen posar en marxa les inversions que estan ficades al pla d'inversions que no s'han fet. I nosaltres, com gairebé tothom, després de parlar d'esports, o abans, l'ordre pot ser canviant, la cultura. La política cultural com ha de ser? Bueno, donar més visibilitat al Consell de Cultura s'ha existeix, però no s'ha la paraula i no s'ha posat en marxa, és a dir, hem d'escoltar els que coneixen les seves necessitats per veure què fem, hem de fer equipaments adients per posar en marxa. Portem sobre la taula també des de fa molts anys la necessitat de fer un auditori, de que en aquest auditori els nostres nens i nenes que estan fent música puguin fer-la en condicions, millorar l'escola de música. Tenim molts reptes en el tema cultural perquè aquest poble sí que té una necessitat de fer activitats culturals. És un poble molt enriquidor en tot això i molt voluntariós de fer coses.
La seva gent de Cerdanyola és així. És a dir, vol quedar-se aquí molta gent per les condicions que poden obtenir d'aquest poble. Millor que en Sant Cugat. Me l'han dit persones que conec que estan millor vivint aquí que no a Sant Cugat en el tema cultural. I en altres temes segur que també. Sí. Hem de fomentar l'orgull cerdanyolenc. És així. Hem parlat de moltes coses, de moltes de les propostes d'en Comú Podem. Amb totes aquestes i amb moltes altres es presenten a les eleccions municipals d'aquest dia 28, unes eleccions en les que vostès surten amb 3 regidors a l'actual consistori, però no sé amb quina expectativa de resultat. Com jo he dit una altra vegada, nosaltres sortim a guanyar. Nosaltres volem posar en marxa l'Ajuntament i per això creiem necessari tenir més representativitat a l'Ajuntament. Volem més regidors al plens. Volem impulsar més coses. Volem que aquest impuls que havíem nosaltres engegat a l'inici del mandat del Partit Socialista es faci realitat. No es faci un paper mullat com ha estat en gran part del que va signar i va comprometre el Partit Socialista. Necessiten més representativitat perquè tots els temes que hem posat sobre la taula siguin veritat. I això seria la condició sine qua non per parlar de pactes en qualsevol altra força política? I ja li demano si ja estan disposats a parlar d'això amb totes les forces o amb alguna no. A les forces progressistes, clar, a les forces de dreta no crec que hi hagi temes propers. Si hi ha algun tema que coincident, s'ha de parlar, perquè el que hem de posar sobre la taula són les necessitats i els projectes progressistes. Si estan aquests projectes i ho signa qualsevol partit, nosaltres engegarem cap endavant el que sigui per posar-lo en marxa. És a dir, sí, acord, sempre i quan siguin propostes progressistes i per millorar les condicions de vida dels sardanyolens i sardanyolenques. Hem parlat ja de moltes de les propostes d'en Comú Podem, ens han acostat a aquesta força política de la nostra ciutat, però igual ens hem deixat alguna cosa que Pedro Arco considera que és especialment important, o en tot cas sí que li deixo l'espai i la possibilitat de llançar un missatge a la ciutadania que ens escolta a través de la ràdio, que ens veu a través de l'info, a través del nostre portal multimèdia. Nosaltres el que sí que demanem és fer una política honesta, fer una política de respecte, no creiem en una política de l'enfrontament, volem apropar-nos a les necessitats i no volem ficar-nos enfangar-nos en temes que no són per millorar la vida de la gent. És a dir, estem aquí per empoderar a la gent i per posar en marxa aquest ajuntament que ho mereixem. Pedro Arco, cap de llista d'en Comú Podem, candidat a l'alcaldia de Cerdanyola, moltes gràcies per venir aquí als estudis de Cerdanyola Ràdio per comentar-nos totes les qüestions que afecten aquesta proposta d'en Comú Podem en aquests comicis locals. Molta sort el dia 28. Moltes gràcies. Cerdanyola Ràdio, 105.3 FM. Informatius, esportius, cultura, música i entreteniment.